I per parlar d'UNESCO 15 tinc aquí amb mi doncs, l'Albert Torres, president actual de la Junta de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. Hola, Albert. Molt bon dia. Molt bon dia. Benvingut aquí en aquest especial. Avui tu tens moltes entrevistes possibles, però bueno, tu i jo parlem del que ens toca i del que havíem programat, que són aquest acte massiu de difusió, no? Que és UNESCO 15, aquest projecte. I després crec que més endavant, no em vull avançar la programació, però tens una altra entrevista programada, doncs que ja parlaràs d'altres coses diferents. Sí, tant. Avui serà un dia molt intens. Molt intens, molt intens. Tenim una diada majúscula pel mig. Sí. I, avui és un bon dia per acabar, quan acabin les 15 hores, doncs anar un moment a treure el cap a Reus, aviam què diu. Què diu quina festa hi ha, sí. Anem una mica al gra i anem a parlar d'aquest projecte d'UNESCO 15 i el per què ho fem, no? Commemorar les celebracions, i en aquest cas aquestes fites històriques, com són la declaració dels castells com a patrimoni material de la humanitat, és una cosa que ens fa molta il·lusió a nosaltres, als castellers. Tot això neix, no ara, sinó 5 anys enrere, en el 10è aniversari. No? Però tu, el 10è aniversari era el 2020, no sé què estaves fent tu, però... El 2020 segurament estava fent castells. Ja estaves fent castells? Estava fent castells i ja estàvem immersos en una pandèmia. Correcte. I aquest va ser un dels motius pels quals aquest aniversari que tenia previst la coordinadora doncs no es va poder celebrar. I la següent, com si data o fita que hi havia eren els 15 anys i les juntes anteriors van decidir que era una molt bona opció doncs, poder celebrar aquella festa, no? Aquella celebració dels castells que es van incloure, no? A la llista de la UNESCO, doncs ara aquest any, 2025. Exacte, així que en lloc de celebrar el 10è aniversari hem celebrat el 15, agafant-ho com a excusa, però diguéssim amb una idea que ens guia, no? A la Junta de la Coordinadora, que és posar els castells al centre i doncs, fer-ne el màxim de difusió possible. Sí, de fet és una de les principals activitats que té la coordinadora, és promocionar i explicar arreu què són els castells. I això no deixa de ser una excusa més per posar els castells al centre d'atenció de la societat, explicar què fan, com es fan, per què es fan, des de quan fa que es fan. És intentar respondre a totes aquelles preguntes que són com molt bàsiques, però que hi ha molta gent de la societat, no? Dels nostres companys, inclús amics, familiars, que no tenen ben bé clar què són això els castells. Doncs aquest any hem parlat molt de castells i seguirem parlant fins que acabi l'any. Fins que acabi l'any, i ja trobarem excuses per parlar d'aquest mes. Sempre hi ha excuses. Per parlar de castells als propers anys. Aquest any l'excusa és aquest aniversari. Com a curiositat, dir-vos que fa 10 anys ja estava previst fer un acte de celebració que ja tenia com a claim o com a tema central aquest Som Patrimoni, no? Que és una mica el que ens guia, així que bueno, estem donant voltes al mateix, no vam poder celebrar-ho per la pandèmia, però ho celebrem aquest any. I tot començant amb, clar, una commemoració així ha de tenir una imatge pròpia, i sí que vam decidir doncs, tirar endavant una imatge gràfica. Com va anar el procés de creació d'aquesta imatge? De fet, això va ser un encàrrec que vam fer amb una agència de comunicació i de fet ens va costar triar molt el logotip que ens representaria ens acompanyaria, no? Tot aquest any de celebració, i de fet les primeres propostes que vam fer les vam descartar perquè no encaixaven amb el que bonament creiem que havia de ser, no? El logotip d'aquests 15 anys. Però finalment, després de diverses converses, doncs vam poder treure, no? Com si diguéssim, aquesta imatge que representa molt bé, no? El que serien els castells, aquesta pinya, a més ens dona aquesta mobilitat, aquesta variabilitat de colors. De fet, representa el que són els castells, la unió, la força, no? I ja estan representats molt bé en aquest logotip, que a més, juntament, no? Amb aquelles del claim, amb el Som Patrimoni, no? I al final ens acompanya tot aquest any, perquè al final els castells no són només cultura popular, són patrimoni, formen part de l'ADN d'aquesta cultura que és la catalana, i que per tant aquest any hem de reivindicar encara molt més per posar-los al centre d'atenció. A mi, personalment, és una imatge que m'agrada molt, sobretot per l'adaptabilitat que té a nivell de colors. Sí que és cert que quan està de colors, si us poséssim de colors verds i blaus, em recordo una mica el símbol del poble romaní, i jo m'he anat referint a aquesta imatge com aquest símbol durant tot l'any.
però alhora també em recordo com aquesta explosió de confeti, de celebritats, no? de celebració, d'aquest moment del que són els castells més enllà de la imatge de pinya. A mi m'agrada molt i bueno, crec que representa molt bé el que són els castells i aquesta cosa festiva. Sí, de fet, quan la posem en colors, no? I si poguéssim fer una versió amb molts colors, representarien segurament la diversitat de persones que formen les colles, la diversitat de colles, la diversitat de gèneres, de molt... Sí, al final els castells es fan amb moltíssima gent, amb molta gent diferent, de diferents condicions, i al final aquesta és la gràcia dels castells, que no tenim un estereotip fixe, sinó que són molta gent la que hi participa. Molt diversos, venim de totes les formes, colors, orígens, sobretot. Doncs bé, ens va agradar tant aquest mocador que vam decidir posar-lo en un mocador, aquest meravellós mocador d'aquí, que us recordo que podeu comprar a través de la botiga de la coordinadora. Sí, que això he de fer un incís, perquè la botiga està operativa, ja es pot fer això, però sí que és veritat que encara estem tenint unes petites dificultats problemes tècnics. Sí, algunes dificultats per poder gestionar bé i correctament les comandes, per tant és possible perquè hi ha gent que ja havia fet les seves comandes i encara estem intentant solucionar-ho, però que no pateixin, que tots aquells que comprin, si no ho podem fer a través de la web, ho farem a través del telèfon i els enviarem la comanda que faci falta. I si no, doncs els membres de Junta fer quilòmetres. I si no, els membres de Junta ens posem a disposició dels castellers per portar a casa els productes castellers que poden trobar a la botiga. Correcte. Doncs vam fer aquest mocador, que doncs els castellers ja ens agrada, que ens agrada fer mocadors per gairebé tot, i anem a repassar altres accions que hem fet, entre elles una que a mi m'agrada molt i estrenarem d'aquí poc, que és el llibre de poesia, un poemari, un recull poemari de poemes castellers que es diu Ulls alçats. Crec que tenim la portada del llibre de poemes per aquí, que la podem ensenyar aquí en primícia. Estem ara una mica aquí a sobre. Doncs bé, d'aquest llibre de poemes en parlarem una mica més endavant, sobretot també a la presentació, però jo sí que m'agradaria llegir-vos una mica tots els poetes i poeteses que ens han cedit les seves paraules per parlar de castells. Ells són Raquel Pena, Enric Casasses, Gemma Casamajor Soler, Mireia Calafell, Josep Pedrals, Greta Sibling, Míriam Cano, Xavier Mas Cravioto, Anna Carreras Aubets, Ferriol Massip, Marta Gispert, Ignasi Sabater i Alba Villalonga, Esteve Plantada i Estel Soler, que és una mica la que ha portat endavant aquest projecte. Això són 15 poetes que comparteixen la febre castellera, 15 poemes per celebrar un amor comú i un llibre per commemorar que fa 15 anys que els castells són patrimoni immaterial de la humanitat. Doncs una cosa més que hem fet, no? Sí, al final és el que dèiem, no? És l'excusa perfecta per seguir parlant de castells i en el cas dels poemes és parlar de castells en un àmbit que no és l'habitual, no? I que al final gent com aquesta que acabes de mencionar, que són grans artistes i que ens poden il·lustrar amb els seus poemes i que puguin fer de castells, que és una cosa poc habitual, doncs només fa que sigui l'excusa perfecta per seguir parlant de castells. I és que ens agrada molt parlar de castells, els castellers, sempre. Tant que fins i tot a vegades demanem als altres que parlin de castells, com va ser el cas d'un búnquer especial de castells que van fer dedicat a l'Esperidió. No? Això, per qui no ho sàpiga, doncs també va estar impulsat des de coordinadora en aquesta col·laboració. Tu, què et va agradar? Sí, la veritat és que el vaig escoltar, a més me'l vaig posar un dia de camí a una junta que teníem fora de Valls i la veritat és que bé, el trajecte és el trajecte que vaig estar escoltant el podcast i la veritat és que molt bé, perquè va ser un capítol que torna a ser el mateix, no? Jo crec que una de les feines que té la coordinadora és posar els castells en el dia a dia, no? I perquè al final hem de fer un dia un exercici, que és que si un dia muntéssim el dia oficial d'anar amb camisa castellera a treballar, segurament ens faríem creus de la gent, no? que fa castells a Catalunya. Llavors, imagina que tu vas a treballar i segurament en llocs que són molt grans, potser que hi ha gent que no coneixes, dius, aquest fa castells. Ah, que tu fas castells aquí. O sigui que, al final, els castells estan dins de la nostra vida. I llavors, si parlem d'ells en moments diferents i el fem quotidià, hi ha nens que fan esport, però també fan castells. Correcte. La visió d'un nen casteller segurament serà diferent a la d'un nen que fa música. No serà ni millor ni pitjor, serà diferent. I crec que al final els castells també ens porten a tot això.
Tio, m'ha agradat molt aquesta idea, No és meva, No és teva? He de dir que no és meva, però hauríem M'agrada molt, d'intentar-ho un dia. Bueno, hi haurà una sèrie de puristes de colles, no? I les camises, només per l'actuació, però, hòstia, de sobte, tots escampats, no? Els 15.000 castellers que es diuen que hi ha a Catalunya, escampats anant al seu respectiu dia a dia amb la camisa. A mi, bueno, a les grans ciutats i en transport públic, de sobte puja al metro a mi m'ha agradat molt. Ja pel 20è, no? Potser? Bueno, sí, o potser anem un dia al Parlament i demanem que algú faci una proposta allà al Parlament. A veure. Exacte, sí. Parlant d'això de parlar de castells i de mostrar-los a la societat, també hem fet reportatges i hem col·laborat amb revistes, en aquest cas amb Descobrir i amb la revista Sapiens i també el Sapiens Petit. Una mica la mateixa línia, no? D'intentar parlar de castells a tots els espais possibles. Correcte, no? En aquest cas amb les revistes, no? A més estan aquí físicament, hem fet dos reportatges, un encarat més a un públic infantil en què expliquem els castells per a aquest públic que està començant, que potser no coneix bé els castells i aquestes il·lustracions acompanyen molt bé i introdueixen molt bé el que són els castells a infants petits. Però en canvi les altres tenim en una revista que fa molta més difusió i divulgació de fets històrics i està explicant una anècdota d'una guerra d'enxanetes que hi havia. Per tant, al final és sempre el mateix, intentar posar els castells al centre i explicar-los a diferent públic, perquè no tot el públic mira la tele, ni tot el públic escolta la ràdio, ni tot el públic llegeix i sap de castells quan hi ha una diada castellera a la festa major del teu poble. Per tant, hem de saber i adaptar-nos a tot aquest públic. No només ens hem adaptat volem arribar a aquest públic general, sinó que també volem que les colles siguin partíceps una mica d'aquesta celebració, i això ho hem fet doncs, a través d'enviant un panó amb la imatge gràfica i demanant aviam si ens poden regalar un moment de pilar amb aquest panó. De fet, el panó el tens per aquí. El tinc per aquí, l'ensenyo un moment, però ensenyem primer la imatge d'aquesta colla que va fer el Pilar, una de les primeres, que crec que la tenim per aquí, mentre jo agafo el panó. Aquí tenim els torraires de Montblanc. Que van ser la primera colla. No sé si la primera o de... Almenys la primera que ens ho va compartir. No sabem si és la primera, però sí que va ser la primera que ens ho va compartir. Panó amb la imatge gràfica. Aquí teniu. I estem demanant això, que totes les colles es facin partíceps d'aquesta celebració d'UNESCO 15, si ens poden regalar. Sí, de fet és que... I estem molt agraïts. Sí, és que al final era la manera fàcil d'implicar les colles, perquè al final una celebració sense els protagonistes, que són les colles, no té sentit. I vam pensar que fent aquest panó i podent-lo publicar o penjar com si diguéssim físicament als locals de les colles, i a més compartir una fotografia d'un pilar o dos o tres, els que vulguin, vull dir, no ha de ser només un, com si volen fer cada setmana d'aquí fins al dia 15 de novembre, doncs és una manera també d'això, d'explicar que estem fent 15 anys des que ens van incorporar a la llista de la UNESCO i celebrar-ho tots plegats. I tot això, UNESCO 15 culmina realment amb un acte molt gran que tenim previst pel proper dia 16 de novembre des de la sala Oval del Manac. Sí. Anem a parlar una mica d'aquest acte, una mica per sobre, sense entrar massa en detall ni sense fer spoilers. No, trencarem l'espoiler i la gent que vingui i no... Exacte. Aquest acte, jo que hi he estat una mica a sobre, a mi em sembla molt guai, sobretot perquè crec que no només estem celebrant els castells ni aquest 15è aniversari de la UNESCO, sinó que estem celebrant en realitat una celebració de totes les mostres de cultura popular, no només la que ja és patrimoni material, sinó totes aquelles que encara no ho són i que ho podrien ser, i totes aquelles que tampoc els fa falta ser-ho per tenir aquest pedestal de respecte. I sí que és cert que en aquesta celebració col·lectiva de la cultura popular catalana situem els castells al centre, perquè per mi són el millor. Aquest acte, quin podem esperar? Tu, què et desperta? Clar, nosaltres quan vam plantejar aquest acte, sí que és veritat que és un acte que estava pensat ja des de feia molt de temps, sobretot, més que l'acte, l'espai. Teníem l'espai reservat, que era ser de primera mà, que ha costat bastant poder aconseguir aquest espai i poder-lo tenir, perquè al final és molt bonic, i quan el vesteixes i el poses amb les llums i el d'això, és un espai meravellós i que segurament la gent que vagi allí doncs ho gaudirà molt. Però el que no volíem fer era no només celebrar i mirar-nos al malic de no, és que enguany fem 15 anys, l'any passat, fa 5 vam fer 10 i nosaltres, no? El que volíem era celebrar
que tenim un país molt ric en cultura popular, que els castells, evidentment, són una part molt important perquè hi ha moltíssima gent que en fa, però que també hi ha altres mostres de cultura popular que també estan dins de la llista de la UNESCO i que també tenien, jo crec que també havien de tenir el seu espai per poder reivindicar-se i celebrar-se. I hem volgut fer això. I el que veurem no és un acte de donar premis ni celebrar que fa 15 anys unes persones van impulsar tot això, perquè jo crec que és molt important, però sinó de fer encabir, de fer-nos una mica el lema. No som cultura només, també som patrimoni. Som patrimoni. I al final del que fem nosaltres ha d'estar al mateix nivell de l'església romànica, del conjunt arquitectònic dels romans o qualsevol altra cosa. Tot forma part, no?, de l'ADN de la nostra societat, i aquell dia serà un dia per commemorar els castells, però també la resta de la cultura popular. Buah, jo en tinc moltes ganes. Sí, la veritat és que segur que serà molt guai, perquè comencem, no? És a dir, a més tu ja estàs treballant, però hem estat, no? Tenim ja una mica el guió preparat, l'escaleta ja està definida i ara doncs, ens falta retocar i bueno, queden dos mesets. 2 mesets. 2 mesos. Sí, només hem fet aquesta producció de 15 hores entre per descansar. Sí, per destensionar una mica. Està bé. Moltíssimes gràcies, Albert, per parlar-nos de tots aquests projectes UNESCO 15.